Hola a tots i benvinguts a un nou videotutorial. Estem en història medieval de segon de l'ESO en el projecte Nobles de Fortuna i tot seguit farem un repàs de les conquestes gairebé definitives cristianes que ajudaren a la conformació de les corones peninsulars per excel·lència, a saber, la corona de Castella i la corona d'Aragó. D'entrada, dividirem aquest vídeo en dos grans blocs. Per un costat, l'expansió castellana i la conquesta d'Aragó, de les Balears i el Regne de València, i per un altre explicarem més intensament la conquesta de les terres valencianes i la seva ampliació fins i tot cap a les terres del sud del Segura. Així doncs, i a mode d'introducció, a principis del segle XIII, amb els almohades com a principal escull per ampliar les terres castellanes cap al sud, els regnes cristians, amb Alfons VIII al capdavant, es coliguen i vencen a la cèlebre batalla de les Navas de Tolosa el 1212. És una victòria que suposa un colp pràcticament definitiu i una penetració cap al sud peninsular, tal com veiem al mapa, imparable. Per la seva part, Aragó feu allò propi amb les seues terres naturals al sud, al Sarc, a l'Àndalus i les Illes Balears, que foren els objectius fixats per ser obtesos a costa dels cabdills àrabs i les seues taifes, tal com podem observar al mapa, i trobem d'una banda la part castellana i d'altra banda la part catalana-aragonesa. Pel que fa a Castella, i després de la batalla que ja hem mencionat, els cristians ocuparen durant el segle XIII vora 125.000 quilòmetres quadrats d'extensió, és a dir, gairebé una quarta part de la península. Hem de destacar durant aquesta centúria els regnats sobretot de Ferran III el Sant, entre 1217 i 1252, i el seu fill Alfons X el Savi, entre 1252 i 1284, els quals ocuparen la Baixa Extremadura i la vall del Guadalquivir fins a arribar a la Tarifa i l'Algarve portuguès. No obstant això, a les darreries de la dècada, la tribu nord-africana dels benimerins acudia al crit d'auxili del regne nassarita de Granada, que era l'últim bastió musulmà, que aconseguí resistir els embats cristians i esdevingué terra de frontera fins a la capitulació final del 2 de gener de 1492 a mans dels regnes catòlics. Quant a la corona d'Aragó, ja ho veiem al mapa, que és el territori de l'est peninsular, del nord-est peninsular, sud-est peninsular, és a dir, les zones orientals peninsulars. El segle XIII s'encetà amb la prematura mort del monarca Pere II d'Aragó a la batalla de Muret contra els francs. Jaume I el Conqueridor, que esdevingué monarca entre 1213 i 1276, amb minoria d'edat, renuncià als dominis occitans aragonesos, al vessant nord dels Pirineus, i centrà els seus esforços en la conquesta de la Mediterrània. De fet, al 1229 encetà la presa de les Illes Balears i el 1238 queia València i la Franja Sud alacantina. La frontera s'estabilitzà quan al 1234 les tropes castellanes i aragoneses topetaren a l'actual Múrcia. Pel Tractat d'Almirra, entre Jaume I i Alfons X, Múrcia romandrà sota el control castellà. Pel que fa a la conquesta del Sarc a l'Àndalus de les terres valencianes del que després serà l'antic Regne de València, durant el segle XIII, i davant la més que evident feblesa musulmana amb les derrotes descrites suara, Jaume I decidí emprendre la conquesta de l'actual territori valencià i de les Illes Balears. Quines foren les causes d'aquesta decisió? Doncs bàsicament per l'avidesa de territoris de la noblesa aragonesa, que veia una oportunitat d'or per estendre els seus dominis, això per un costat, i per un altre costat l'interès de molts comerciants catalans interessats en obrir nous mercats. Finalment, per un estament eclesiàstic desitjós de combatre l'islam i també, per què no dir-ho, d'extendre la seva influència també per altres dominis. Cronològicament parlant, la conquesta es dugué a terme de nord a sud, amb la presa, tal com veiem també al mapa, de Morella 1232 i l'arribada a Borriana per després atacar definitivament València el 1238. Les tropes valencianes feien entrada el 9 d'octubre d'aquest mateix any per després sotmetre el castell de Biar
el 1245. Més tard, el conflicte amb Castella fou una constant per eixa terra de frontera que esdevingué, ja que el sobirà català ocupà zones més enllà del propi Biar sota domini castellà que, segons l'acord de Cazorla de 1179, corresponien a Castell. Així mateix, ja a l'any 1296, Jaume II prengué el regne de Múrcia, pertanyent a Castella, que provocà un nou enfrontament que se saldà amb el Tractat de Torrelles, en 1304, pel qual les comarques d'Alacant, Elx i Oriola s'annexarien al jove regne de València i Múrcia al de Castella definitivament. Per tant, com es repartiren totes aquestes terres que veiem al mapa entre totes aquestes noves forces que entraren a ocupar el Sarc al-Àndalus? Doncs bé, a grans trets, els nobles i les ordes militars, en pagament dels serveis prestats a la monarquia, s'endugueren pràcticament tot el pastís, veritat? En qualsevol cas, i amb un clar intent de minvar aquest poder nobiliari, el sobirà en Jaume atorgà al nou territori, al Sarc al-Àndalus, al Regne de València, un nou codi jurídic i de lleis per regular la vida política, econòmica i social del regne, que són els anomenats furs, que se'ls atorga entre 1239 i 1240. En l'actualitat encara estan vigents aquests furs, després de l'aprovació del nou Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana el 2006 i que foren abolits ja pràcticament 3 segles arrere amb els decrets de nova planta el 25 d'abril de 1707. Com a conclusió, hem d'advertir que el procés de repoblació se sustenta a través de diversos pilars que tot seguit enunciem. Els aragonesos repoblaren majoritàriament les terres de l'interior, mentre que els catalans feren allò propi al litoral. Les diferències idiomàtiques són palpables encara actualment, amb aquest litoral de domini lingüístic català o valencià i aquest interior de domini lingüístic sobretot castellà, encara que bé, ara les barretges sobretot al domini lingüístic valencià són evidents també. Els llauradors es concentraren en viles recent fundades amb les ja comentades en temes anteriors com cartes de poblament o cartes pobles atorgades per les lleis del reialme. Les explotacions i minifundis a la costa foren la tònica habitual amb habitatges i parcel·les familiars, mentre que l'interior s'omplí de latifundis de dimensions superiors amb el cultiu de la tríada mediterrània, és a dir, els cereals, la vinya i l'olivera. Darrerament, els mudèjars no marxaren del Regne de València, parlem de societat, doncs, sinó més aviat romangueren en ell. Altrament, es crearen a ciutats grans com ara Xàtiva o València radals apartats de la població anomenats moreries. Bé, fins així el nostre videotutorial d'avui, espero que us hagi servit d'ajuda i ens veiem a classe.